Podries córrer una cursa tota la teva vida sense aturar-te? Aquesta sensació, la de córrer durant anys, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, és la fatiga física i emocional que sent la meva mare i 9.000 persones més a Catalunya amb esclerosi múltiple. És un desafiament constant de fortalesa, perseverança i superació. La meva mentalitat de resistència és un luxe que no em puc permetre perdre. Sempre intento deixar les meves pors enrere per avançar i aconseguir sentir-me plena amb aquesta cursa, que és la cursa de la meva vida. En el 25è aniversari de la cursa Mota per l'esclerosi múltiple, et convidem a inscriure per ajudar-nos a donar visibilitat a les persones que viuen amb esclerosi múltiple i que, com la meva mare, corren cada dia la cursa de la vida. «25 anys movent-nos per l'esclerosi múltiple. Mouta.fem.es